Al Saló de Plens de l'Ajuntament de Vinaròs han comparegut este matí la regidora d'Hisenda i Ocupació, Maria Cano, i Jordi Moliner, com a regidor de Medi Ambient, per fer la presentació del Pla d'Ocupació Conjunt de l'Ermita de la Misericòrdia. Este plan, ese plan de empleo conjunto de las administraciones públicas, tiene como objetivo principal incrementar la empleabilidad de los parados de larga duración, los menores de 25 años y los mayores de 45 años. Se realiza una contratación para ejecutar obras o servicios de interés público en la comunidad. Para este plan, el Ayuntamiento ha recibido una subvención por parte de Generalitat y Diputación de unos 49.000 euros, subvencionada a partes iguales, más una aportación de 25.000 euros aportada por el Ayuntamiento. Es decir, este plan está financiado a partes iguales por las tres administraciones, Diputación, Generalitat y Ayuntamiento. Este proyecto se ejecutará la limpieza del Pinar, que más tarde Jordi nos explicará las acciones que se llevarán a cabo, y para desarrollar el proyecto se contrata a seis personas, a siete personas durante cinco meses. Serán seis peones agropecuarios y un capataz agrícola forestal. Esperamos que el contrato empiece para el 16 de noviembre. Para lo que nos interesa aquí es que la gente se vaya a apuntar al SERVEF. Es muy importante que tienen que estar apuntados desde el día 13 de junio. No se pueden ir a apuntar hoy para entrar en este plan. Por lo tanto, tienen que estar, lo primero, tienen que estar desde el día 13 de junio y ir al SERVEF e inscribirse en las especialidades de peón agrícola forestal, o sea, o peón agropecuario y capataz agrícola forestal. ¿Vale? Decir que es del programa del Ayuntamiento y con eso sobraría. En principio, básicamente, la idea es pujar los pins que tenemos en la ermita y refaldar y aclarirlos. Pensé que tenían tallafocs que per dalt se toquen las rames, eso tallafocs, y que los pins se toquen per dalt no es la función, porque los focos saltaron de un lloc a l'altre. Tenía muchas pinades que n'hi ha molt de rebrot per baix, que son pins menús, pins jóvenes, o pins que están molt agrupats, que se toquen d'un se molesten, eso fa falta una aclarida para que los que queden puguen tindre un port alt, majestuós y bonic, que siguen rectes, que tinguin bueno, lo que es una pinada en condiciones. Eso podríamos estar un any treballant y no acabaría. Porque tanto la banda nord como la sur como la est, vull dir, ya fa anys que no se ha fet. Se ha fet a vegades, pero ya fa anys que no se ha fet. Hem pensat, per sempre tenim dalt el jardí botànic, que nosaltres li volem dir jardí mediterrani, que està en cap a la creu. Bueno, pues també actuarem allí, ho adesentarem, ho replantarem i durant los mesos que estiguéssim ho cuidarem, perquè tots sabem que la planta aromàtica no necessita de goteig, perquè a la llarga acaba sent més perjudicial la humitat que no menys, però almenys quan se plante sí. Després volem portar aigua a diversos llocs dels bancals, com per exemple poden ser el nou torrador que anem a construir pròximament, o a l'insectari o a algun altre punt específic, doncs a través d'esta brigada també portarem els tubos de l'aigua. Bàsicament, el que és a dalt de tot el poblat està cobert de terra i la buidarem la terra, s'ha trobat la pedra, perquè a l'estiu quan vingui una altra volta al taller d'arqueologia no perguin el temps ells fent la feina bruta. Si estan tres setmanes que facin feina de camp, diguéssim. Això, per supost, estem en col·laboració i en contacte amb la Diputació, amb el Servei d'Arqueologia, en Artur Oliver. Ells desplaçaran una persona aquí, que estarà durant el temps que farà falta. Però no ens quedem només en això. Sabeu que hi ha un camí de ronda, diguéssim, a tota la volta, que està prou malament, doncs ficarem saorra, l'adequarem perquè sigui accessible, perquè la gent amb mobilitat reduïda o discapacitat, o xiquets en cotxets, o qui faci falta, que pugui voltar i veure tot el nostre poblat per tota l'extensió. També farem uns tallaigües perquè no hi hagi les correnties, al muret que hi ha farem unes eixides d'aigua perquè no s'estanqui. Vull dir, anem a fer una sèrie d'actuacions per a ficar en valor també l'entorn del nostre poblat hivern, que és una de les coses més boniques que tenim a la nostra ciutat. Després tenim una sèrie de forts de cal allí, que estan ples de terra i ples de malea. Els anem a netejar, anem a ficar-los en valor, en una valleta al voltant, en un panel informatiu, perquè la gent quan pugui baixar pugui conèixer el que realment hi havia dins de la nostra ermita i els treballs que se feien, i una cosa que és històrica, està documentada per David Gómez, vull dir que els tenim controlats també i també és una feina a fer. Sempre hi ha algunes... Això sempre serà en terreny públic. Penso que al privat no podem entrar. El poblat hivern, una part és privat, ja li demana permís a la propietària per a fer les actuacions, li vaig picar jo per telèfon, li tornen a picar una altra volta per a acabar de confirmar. I després a la banda de la mar de l'ermita, quan pugem al mirador, a baix hi ha unes oliveres, uns garrofers molt grans, que aquí ja fa molts anys se van podar, perquè tapava molt la vista, però quan tu pujaves a l'ermita
ja vam parlar amb l'oficial de camins i ja em va dir que ens ficarem en contacte una altra volta amb aquest propietari d'aquesta finca, que no hi haurà cap problema per tornar a fer-ho. Totes aquestes actuacions, per supost, no surten del meu cap. Totes aquestes actuacions surten de preguntar a la gent que en sap, de preguntar tant a la Diputació com a les associacions que hi ha ecologistes i defensa de la natura. Nosaltres que tenim a Vinaròs estem en contacte amb elles i ells ens han dit què han de fer i com ho han de fer. Ells estaran assessorant-nos i ells ens diran la feina a realitzar. Realment estem molt contents perquè creiem que fica en valor tota aquella serra i que la gent pugui gaudir quan aplega allí d'un espai senyalitzat i que estigui bonic, doncs ens dona un valor afegit. Esperem i desitgem que la gent després sigui respectuosa en aquestes coses. Vull dir, si està senyalitzat i hi ha una veta de fusta, doncs això no és per fer foc, això és perquè estigui allí que la gent no pugui entrar o que la gent no respeti. Sabem que a vegades hi ha menys actes vandàlics, però encara hi ha algun altre, i la intenció és fer les coses perquè duren. És una cosa que és de tots i la idea nostra és portar-la avant. I ja dic, tenim des de l'equip de govern molta il·lusió per aquest taller ocupacional.